El Mobile Social Congress sorgeix en contraposició al Mobile World Congress. Vol donar a conèixer les cares més controvertides de la indústria de l'electrònica i denunciar els impactes socials i ambientals que es generen durant tota la cadena de producció de telèfons intel·ligents i altres equipaments electrònics a diferents parts del món. Es van treballar dos eixos temàtics. El primer eix, els impactes al sud global de l'activitat lligada a les cadenes de subministrament i al cicle de vida de l'electrònica. Explotació de recursos minerals de la República Democràtica del Congo i el conflicte bèl·lic al voltant del seu comerç. L'explotació dels recursos naturals, que són imprescindibles per al consum i per a alimentar l'economia globalitzada d'avui en dia, es troben en la gènesi de molts conflictes armats, de moltes guerres, de moltes situacions de violència contemporània. També han treballat les vulneracions de drets laborals a les fàbriques que treballen per grans marques com ara Apple o Dell. Electronics companies should do the brands and the big manufacturing companies, that is, they should respect international human rights standards and international labor rights standards. El segon eix temàtic és sobre les restriccions a les persones usuàries que suposen les estructures econòmiques monopolístiques i privatives de les telecomunicacions. És possible una electrònica justa? Electronic Watch fa possible una compra pública socialment responsable de productes electrònics. A més, existeix un telèfon que respecta al màxim els drets humans al llarg de la cadena de subministrament, el Fairphone. At Fairphone we are making a smartphone. And by making a smartphone we want to improve the processes behind it, from sourcing fair raw materials to improving working conditions and reducing environmental impact. That's why we made a phone that is easy to repair and keep it longer. El programa Reutilitza permet canalitzar els dispositius digitals per a la reutilització i el reciclatge final. El reciclatge és la destrucció, és la mort d'un producte. Hem de mantenir els productes en vida, no? I la reutilització és una de les vies, no? per aconseguir-ho. Al Mobile Social Congress també es va promoure el programari lliure, les llicències lliures i el model procomú, que faciliten l'accés al coneixement, la cultura i la tecnologia.